Vinga, ara mos falta el cor. Que funcioni això. Molt bé. Vinga, ja tenim totes les parts. Ah, els ronyons. Ah, falta els ronyons. Va, ronyons. Aquí els ronyons. Algo petitet. Això, sí. Anna, vinga, va, en sí. Així, molt bé. Vale. Ara tenim tota la part. Tot això d'aquí no ho treballo jo, però bueno, el tenim col·locat i així vos situem bé. Ara vinga, va, el menjar entra per la boca, de la boca fa bullit, el primer lloc que passa és la sopa. Qui tenia la sopa? Vinga, sopa. Has de ficar una miqueta de fila perquè... Sí, sí. Això, vale, perfecte. De la sopa que el menjar va on va, després? On s'aboca? A la tirem? Tu mira la xuleta, Vinga, va. L'estómac ben posadet. Vale. Vinga. Després de l'estómac, on va? Al budell prim. Vale? Però ho deixem pel final, vale? Perquè ja veuràs que la cosa és una mica més complicada. I després del budell prim, al budell gruixut. Molt bé. I després... No sé. Què passa? El menjar entra per la boca, baixa per l'esòfag. L'estómac és com una mena d'un túrmix, una batidora. Una termomix. Que ho trenca tot molt petitet i en fa una papilla. Sí, de fet és una mena de termomix, però molt musculada. Una part molt musculada. Aquesta papilla, després, ja la tenim a punt perquè la puguem anar traient la informació, l'energia que ens falta anar. Doncs hi passa pel budell prim, el budell prim agafa tot el menjar que fa falta, tots els ingredients que fa falta, i el que no fa falta, el que ja no podem absorbir, principalment se'n va al budell gros. I després del budell gros, el que no es queda ahí al budell gros, què ho fem? Ho expulsem. Per on? Cul. Per l'anus. En fem fenta. T'agrada la paraula fenta? Sí. Sí. Doncs això mateix, o sigui, la caca, la femta, literalment és la part de l'aliment que no podem aprofitar i que per tant l'expulsem. Tot l'altre que no ens surt per la femta és alimentar els menjars que ens quedem al nostre cos. Tot que no cap? Doncs tu tens aquí dins tot, Com no tens de plegar tu? No sé. Te van dir que plegaven plegadet a casa? Per unes dos. 3. Quasi 3. Oh, és que si no, no mos cabrà i així ho veurem, Ai, ben. Ai, Berta, que no li t'ha plegat la Berta. A mi no. És al·lèrgic. És al·lèrgic? Molt bona. És culpa de l'al·lèrgic, no de la Berta. Mira, fem una regola aquí dalt. Ja té budell. Vinga. I ara? El gros. No hi cap. No, comença aquí. Vale. Ariadna, geografia. Jo no sé tenia. És que no hi havia per a tots. Així. Cuidado, això. Així. Aquí no estava perquè aquí hi ha ningú. Ai. La Berta ho ha ficat Mira, si ves que és plano, Solano.